context de millores que vam anar fent del mercat del dilluns amb la ubicació al nou Firal, després de la reforma del nou Firal, ara fa un any, doncs una de les propostes que va sorgir va ser la d'eliminar les bosses de plàstic. Vam fer una prova pilot durant uns mesos amb 14 marxants. L'experiència va ser molt positiva, tant pels mateixos marxants, però sobretot també pels consumidors, amb la resistència i la durabilitat de les bosses de plàstic, en aquest cas biodegradables, i veient que el 2021, l'1 de gener del 2021, ja es prohibirà definitivament aquesta utilització, doncs ens va semblar, i sobretot els marxants, els hi va semblar interessant avançar-nos un any i per tant que ja des de l'1 de gener del 2020 no es pugui utilitzar. Calculem que el mercat d'Olot dels dilluns entre l'alimentació, el planter i la roba estem parlant un mínim d'unes 400.000 bosses a l'any, per tant estem parlant d'unes quantitats importants. Estem estudiant i si podem en el pressupost posarem una línia d'ajudes per intentar que en aquest any de transició doncs els marxants tinguin menys cost. És veritat que una bossa d'aquestes característiques pot multiplicar per 4 el cost de les bosses de plàstic i per tant doncs és un esforç també que hauran de fer els marxants. I també tenim ja reunions la setmana vinent amb els placers de la plaça Mercat. Alguns ja ho estan fent, però ens agradaria també introduir alguna modificació en el reglament i per tant que tots els placers de la plaça Mercat també s'afegeixin a aquesta mesura. Només deixi'm agrair finalment als marxants la bona predisposició que han tingut. Són canvis que els hi suposaran esforç i un cost afegit i la veritat és que doncs, ha estat molt ben rebuda la proposta. Ja quan ens la van plantejar alguns dels marxants, l'hem fet extensiu a les associacions i per tant ens sembla que pot funcionar i que serà una bona mesura per al medi ambient. En aquest cas nosaltres la votarem a favor, però sí que volem fer referència a la prohibició de l'apartat de la prohibició de les bosses. I és que per nosaltres arriba tard, ja que si el 2013 s'hagués aprovat la moció que es va presentar a la CUP sobre una Catalunya lliure de bosses de plàstic, que en aquell cas va votar en contra Convergència i un partit xenòfob, doncs ja haguéssim pogut començar a treballar en contra de les bosses de plàstic. Per tant, anem tard, també, com en aquest cas. I en aquell moment les propostes eren bastant lògiques. Se'ns va dir en aquell cas que era una fer campanyes a la població i al sector comercial de la no utilització de bosses. Ens van dir que això no era realista, ara s'està fent. Després se'ns va dir que cobrar les bosses tampoc era realista, s'està fent. Per tant, bueno, si s'hagués aprovat en aquell moment ja estaríem molt més avançats. I llavors sí que només nosaltres voldríem proposar ja si això es pot fer extensible també a altres fires que es fan, ja no només deixar-ho en el mercat, sinó fires de... o ja hem començat a treballar ara amb els placers, doncs ja fer-ho extensible a tot arreu i que començar ja a utilitzar altres productes que no sigui el plàstic com es feia abans, com eren les coixineres, o portar el cistell, com anar fent campanyes favorables en aquests altres sistemes. En el cas felicitem també l'equip de govern o el seu regidor que ha sigut capaç de tirar endavant aquesta proposta, malgrat potser sí que arriba tard, però més tard que mai, no? I en tot cas demà més que la puguem tirar endavant. El mercat d'Olot és un mercat de qualitat, això està reconegut arreu de les comarques de Girona i ho diuen, se'n parla arreu, no? Per tant, hem de mantenir aquest estatus de qualitat d'aquest mercat, sobretot potenciant aquest producte d'origen, aquests productors d'origen que estan en el mercat i que també estan diferenciats, i en aquest sentit doncs està bé aquest punt d'aquesta proposta de posar aquestes bosses de reciclables. També podríem introduir el tema del paper, que també és interessant. Tots estem cansats de veure les pel·lícules americanes, la gent amb les bosses de paper, i també funcionen, no? Per tant, també és un element, i en aquest cas el cost seria inferior segurament a la bossa de plàstic. És una gran iniciativa, malgrat sí que pot donar la sensació que anem tard, perquè n'hi ha molts que el tema del plàstic ja el teníem a la consciència i fa molt, però és cert que jo crec que som bastant pioners, no? En el tema de fer aquest esforç en el mercat. Està molt bé que segueixin amb els placers, i només una proposta, que és que a part de fer una línia d'ajut en els marxants per les bosses,
hi hagués algun tipus de publicitat de cares a la gent que va comprar als mercats, amb un descompte al preu d'un carretó, d'un cabàs, alguna cosa que, a part d'incentivar doncs, aquest comerç local, en aquest cas de carretons i cabassos, però que estigués bé dinamitzar, perquè sí que és veritat que el paper és una opció que hi ha, però el paper tampoc és del tot sostenible i, per tant, és molt millor apostar doncs, pel carretó i el cabàs com s'havia fet sempre. I, per tant, doncs, enhorabona per la iniciativa i aquest és el camí. Gràcies. Sí, només comentar que és cert, com deia la senyora Adriana Roca, que es va presentar la moció. De fet, aquella moció parlava d'adherir-se a una campanya i sobretot parlava de la plaça Mercat. El que passa que en aquell moment, jo també vull posar en context, en aquell moment, per exemple, la plaça Mercat, recordaran vostès, estàvem en procés de canvi i quan jo recordo que s'havia ja parlat els placers en aquell moment també no estaven massa per iniciatives d'aquestes característiques, estaven més per doncs, fer els canvis a la nova plaça, a la plaça provisional, i a vegades aquests temes doncs, requereixen que el col·lectiu que els ha d'impulsar doncs, hi cregui i sigui prou madur. I per tant, i en el mercat del dilluns, hem viscut una transformació doncs, amb canvis, amb també amb un traspàs a la plaça Balmes, després al mercat al Nou Firal, i bé, doncs aquests primers mesos sempre, quan fas els canvis, també els placers i els marxants tenen uns costos afegits perquè hi ha canvis, i bé, acceptant, jo dic, sense desmereixer ni molt menys l'emoció, potser no coincidim en el moment d'haver-ho fet, i és veritat doncs, que en aquell moment ens va semblar que ni un col·lectiu ni l'altre potser estaven preparats per fer-ho, no? En tot cas, també el que dèiem, és veritat que poder anem tard, però no hi ha cap altre mercat a Catalunya que hagi començat, i per tant, tot i anar tard, jo diria que anem tard com a societat, no tant com a ajuntament amb el plàstic, perquè aquí farem una petita aportació, però hi ha molt de camí a recórrer, i estudiem el tema de les fires, ho mirarem. Entenem que això és veritat, que podem prohibir les o no acceptar marxants que vinguin a les fires. És veritat que ens queda un any de coll, però que també això hem d'entendre que genera una certa problemàtica per al marxant. És a dir, el marxant que faci això haurà de canviar definitivament tot el plàstic, no només es tracta que Olot vingui amb plàstic o amb biodegradable i els altres no. I per tant hem de veure com funciona això. Pensem que hi ha gent que potser ha comprat, normalment aquestes compres de bosses es compren a grans quantitats, i per tant hem de veure també que tinguin temps per doncs, gastar aquestes bosses, perquè al final han fet una inversió, però en tot cas ho estudiarem perquè ens sembla una bona proposta, i també la que comentava la senyora Bernades dels carretons i els cabassos, que és una gran proposta d'utilitzar-los, i per tant també mirarem si ho podem doncs, fer promoció entre els compradors.